Bona nit i benvinguts a Alaquàs Televisió. Heu vist tot el material que ens arriba? Comencem bé l'informatiu. Anem a connectar amb Ian. Trump vol anul·lar les bases de l'OTAN dels països que no el recolzen, com Espanya i Alemanya. L'alto el foc és molt fràgil. La pianista Alba Real ha fet esta vesprada un magnífic concert de piano en el poble. Bravo, Alba! Sí, Aina, hem estat aquesta vesprada en directe i ens ha emocionat. Ha fet un concert molt íntim. Bravo, Alba! I ara anem amb la informació de demà. Demà divendres pel matí tindrà lloc el taller Connecta amb la teua veu. Per la vesprada, taller de percussió i més tard, un teatre. Heu sentit que el govern va donar una ajuda de 200 euros per cada fill menor a càrrec? Sí, ho he sentit, és una bona notícia. Que mono! I ara, els esports. Va guanyant el Pamesa en el descans, lío en el partit del Barça i l'Atlètic per un penalti. Demà farà un dia paregut, sí que hi haurà alguns nuvolets alts i les temperatures seran 26 graus. Demà més. Adeu! Esta nit estarà de guàrdia a la farmàcia del carrer Cuenca número 14. Bona nit. Demà més.